Richie Llum, Benvinguts al meu món. a prop. Benvinguts a Els contes Samarreta d'en Richie. amb el logotip a l'habitació. Hola, sóc en Richie i cada diumenge teniu un relat que us narro jo mateix. Així que comencem. Fons blanc, text negre. El tren de la vida. A la finestra veig els núvols passar. Es mouen pel vent, sense parar. Miro per la finestra, veig com a poc els núvols es transformen en vagons de tren. Hi ha un tren al cel que corre molt. Els passatgers d'aquest tren són la gent que ha mort. Família, amics, coneguts, companys de feina, companys de classe, famosos, cantants, músics, estrelles de cine, etc. És increïble com aquest tren no el veiem quasi mai. Avui, però, jo l'estic veient i s'està apropant cap a mi. Crec que avui el tren m'aixafarà. Hola, sóc en Richie i aquest espai és per vosaltres. Si fas contingut en català, en comptes d'aquest vídeo, podràs posar el teu. Us deixo tota la informació a la descripció. Fins aviat!